Festival de Jocs d'Au Barcelona tindrem el privilegi de comptar amb la X-Table, un dels millors dispositius que hi ha ara mateix per jugar. Potser poc conegut, però un dels millors. I hem pensat que la millor manera de presentar-ho era anant a Digalix, l'equip de gent que va concebre aquest dispositiu. Toni, bona tarda. Bona tarda, com estàs, Oriol? Explica'ns una mica, pels que no entenem d'aquestes coses, què és la X-Table? Quina és la història de la X-Table? Doncs molt bé, jo t'ho explico. La X-Table és un producte fet a Barcelona, amb enginyeria pròpia, que el que ens permet és treballar de manera multitouch, amb gran superfície, i específicament amb aquesta disposició tipus taula, molt adient per lo que és el Festival de Jocs d'Au. O sigui, realment convertim una taula de joc en una taula interactiva per col·laborar amb més gent. Podríem dir que és una tauleta gràfica gegant o és més que això? És més que això, perquè una tauleta, al fi i al cap, per molt que tingui multitouch o tingui diferents punts de detecció, està pensada normalment per un ús d'una persona. Llavors la clau i per què la filosofia de nosaltres fer gran format és per posar-ho a l'abast de diverses persones alhora i fer un entorn col·laboratiu. Clar, perquè vosaltres aquí heu creat aquest moble, aquest ordinador amb potes, que n'hi ha molts de diferents, però també programeu vosaltres. O sigui, totes les aplicacions que hi ha dintre d'un X-Table estan fetes també a Digalix. Exactament. Nosaltres tenim tant l'equip de desenvolupament de hardware i el disseny industrial i per la fabricació del que seria la banda del ferro, entre cometes, però sobretot el que volem és que el conjunt i la qualitat de tot estigui equilibrada, amb la qual cosa tenim un equip de programadors que tenen la capacitat d'explotar les capacitats del multitouch amb il·limitats punts de detecció alhora, com pots anar veient amb les aplicacions, el fet que sigui col·laboratiu, que podem ajustar-ho a mides i que realment podem estar jugant amb diverses persones alhora, que no ens limitem per això, i l'eficiència de tot això, l'eficiència del multitouch i de les programacions de software, per això les volem mantenir a Digalix. I suposo que el software que programeu, el programeu sempre a mida. Per un museu, no m'imagino encara ara aquestes taules als menjadors de casa nostra. Nosaltres ja ens ho estem imaginant, però sí que és veritat que encara trigarem en arribar. Llavors sí que és veritat que al final el que fas és adaptar-te molt, fer un projecte en el que la X-Table té un sentit d'ús i, evidentment, el software que tindràs a la X-Table l'hauràs de personalitzar perquè al final el client li faci l'explotació que ell vulgui. Hem vist a museus, hem vist a programacions molt enfocades a l'aprenentatge dels nens. Toni, deixa'm venir cap als jocs. Sí. Aquí els jocs que teniu són jocs com el Parxís o altres jocs d'aquest tipus. La X-Table, estic pensant en jocs. La X-Table la podem combinar amb altres dispositius. Per exemple, si juguem a cartes, jo podria tenir la meva mà de cartes al meu smartphone i que estigués connectat amb l'X-Table? Perfectament, ho podríem fer, perquè les X-Tables no deixen d'estar connectades a internet, no deixen de compartir recursos i, de fet, no només col·laborem dins de la X-Table, sinó que amb més X-Tables o amb d'altres dispositius. O sigui, de la mateixa manera que molts autors de jocs, els que hi haurà d'Au Barcelona, els autors de jocs, a més de crear jocs en capsa, per dir-ho així, jocs per jugar damunt d'una taula, amb un tauler de cartró, etc., cada cop pensen més en coses noves, amb jocs, clar, pensar un joc que es juga, que s'imprimeix i juga amb un tauler de cartró, o que es juga amb una tauleta gràfica, ja no té res a veure. Si un autor pensa en les possibilitats que té la X-Table, la imaginació se li pot anar molt lluny. Exacte, realment se li obre una finestra d'oportunitats i de complexitat la que se li vulgui donar. O sigui, realment podem jugar amb d'altres dispositius, com tu deies, també podem reconèixer objectes físics sobre la superfície de la X-Table. Interessant. Amb la qual cosa, aquí estem veient un dau simulat, però també podríem estar llançant un dau. Un dau de veritat. Un dau de veritat. O sigui que és maco també combinar les dues coses. El fet que fem el multitouch amb aquestes possibilitats fa que no només els dits interactuen, sinó que podem posar objectes físics, podem tenir estratègies de proximitat amb NFC, etc. O sigui, realment és un món molt ampli. Llavors, et puc demanar que quan estigueu el dia 15 i 16 de desembre a Dau, a més d'ensenyar la vostra taula a tothom, us he de demanar que parleu amb tots els autors que hi haurà allà i que treballeu junts i que traieu noves idees, perquè el futur dels jocs
El futur dels jocs és jugar i que ens ho passem bé al voltant d'una taula, però és que això és una taula, no hi ha cartró, però bueno, és pràcticament el mateix, o una mica més. Nosaltres estarem encantats, o sigui, de fet la nostra filosofia de Digalix és empapar-nos de tot el que ve, de la gent que porta noves idees, i pensem que l'oci i els jocs obren una finestra d'oportunitat. I tant que sí, i tant. Doncs, Toni, moltes gràcies, us esperem al DAU. Perfecte. Autors, us esperem al DAU i que jugueu amb la X-Table i inventeu coses noves amb els Digalix.